Al principi, amb Baden vam decidir treballar directament amb la doble exposició, que era una tècnica que per una banda ens ajudava molt a pensar sobre la realitat, però també li donava una creació de punt d'assar, un assar poètic, però també de mantenir la realitat. La fotografia analògica i el treball amb la doble exposició té sempre dos autors, es pot fer de dues maneres. Una és amb un intercanvi de carrets, o sigui, jo faré una fotografia, bueno, tot un carret, i li donaré a un altre fotògraf que farà 36 fotografies sense saber el que jo he fet, o es pot fer a la mateixa càmera, això que vol dir sortim un dia dos fotògrafs junts i anem fent una foto sense saber el que fa l'altre. Això que és el que genera que al final totes les dobles exposicions que veureu en aquesta exposició són producte de la realitat, perquè no hi ha cap tipus de modificació ni tècnica, ni els carrets, ni res, però que el que fan és ajuntar dos moments que en aquest xoc el que fan és generar una nova realitat producte d'una ficció poètica que al mateix temps és producte de la realitat del nostre barri.